Jo em dic Aleix Plana i jugo al camp del Sant Pere Màrtir i fem partits i quasi bé tots els guanyem i també els nostres entrenadors ens entrenen molt bé. Aquesta és una petita mostra del gran entusiasme amb què una trentena d'infants participen aquests dies de festes al campus de futbol organitzat pel Joventut Sant Pere Màrtir d'Olot. Separats en grups d'edat i respectant al màxim els equips ja configurats a principis de temporada, és una proposta per a tots aquests infants d'entre 4 i 14 anys de passar els matins més entretinguts i fent, en definitiva, el que més els agrada. I bueno, era més aviat perquè els nens porten molt de temps sense poder fer esport i així, a més veníem del novembre que ens van prohibir fer esport i doncs, vam decidir muntar el campus perquè durant les vacances de Nadal, que a més aquest any tenien molts dies lliures, doncs poguessin gaudir del futbol els nanos del barri i del club. La primera part del matí la dediquen a practicar aspectes més tècnics, mentre que la segona part realitzen diferents competicions, cada grup, petits, mitjans i grans, adaptats al seu nivell. Primer és escalfament i després ja anem a més xuts i coses tècniques. Sempre quan arribem aquí, quan hem d'escalfar, fem voltes i després fem un rondo i fem curses. Vale. I el que ens agrada més és partit. A banda del futbol, però, el campus és també una manera de fomentar la companyonia i fer que els nens de diverses edats convisquin entre ells. Distreu-nos una mica, jugar a futbol i sobretot aprendre a estar amb els companys. Bueno, també hi ha nens més petits que nosaltres i aprendre a conviure amb gent més petita. El campus s'allargarà fins al dia 5 de gener.